començar amb una campanya perquè vèiem que si no ens enfortíem nosaltres mateixos ens costaria molt, de comerç de proximitat, aquesta campanya per les xarxes, visual, amb cartells, amb banderoles. Després calia les noves tecnologies, el marketplace. El marketplace vol dir no només estem al carrer, sinó també som capaços de vendre-ho online. Després, les ajudes directes. Ja vam repartir 200.000 euros, les estem repartint i estem anunciant unes segones onades de 200.000 euros. Estem parlant d'uns bons reus que eren descomptes per consumir els comerços i serveis de la ciutat. Per tant, ajuda a les famílies a consumir en moments també complicats, com a retorn indirecte, i també ajuda a altres, a altres tipus d'establiments. Els bons reus van destinats a establiments de mida petita, però també, evidentment, de forma indirecta, establiments no adherits s'han pogut beneficiar d'aquesta gran circulació de persones, de consumidors, pels carrers de la nostra ciutat. I finalment, el més difícil eren els bons. Es podia veure complexitat en donar diners a la gent des de part de l'administració perquè el consumeixin, però evidentment la solució és clara. No són diners donats en un pou sense fons, sinó són diners que s'han de gastar al comerç de Cambrils. I llavors, obert a l'hostaleria i a la part turística, és una solució abans de l'estiu bastant interessant per Cambrils. Podem tenir la satisfacció que s'hagin posat en contacte amb nosaltres més de 30 municipis, tant a nivell doncs més territorial com a nivell país de tota Catalunya, com també a nivell estatal. Ens han trucat a municipis grans com Madrid, com València, com Màlaga o León, per demanar-nos si els hi podem traspassar aquest coneixement i com hem tirat endavant aquesta fórmula d'èxit amb aquests resultats doncs, tan extraordinaris. Estar fora de l'onada tecnològica és perdre la competitivitat. Llavors anàvem parlant, però no veiem encara el moment de donar el pas. Desgraciadament, aquesta època ens ha ajudat i aquest marketplace intentava superar el que fos un directori en una pàgina web, sinó que és promoure la interrelació dels comerços, dels establiments amb el consumidor, que pugui funcionar els 365 dies de l'any, les 24 hores del dia, que puguis encomanar, que t'ho puguin portar a casa, però sempre també sense trencar el que volem, que també sigui el comerç de Cambrils i de proximitat. A futur, com a model d'èxit i amb aquesta filosofia de no subvenció, sinó inversió, no donem el peix, donem la canya, doncs transportar-la, adaptant-ho evidentment a altres sectors que en aquests moments també estan patint i que aquest 2021 també ens planteja molts reptes.